De fet, no és ben bé un quadre, és un fragment. És un fragment d'una pintura mural que el Mir va fer pel menjador de la casa del seu oncle, que es deia Avelino Trinchet. La casa era una casa preciosa, completament modernista, que va desaparèixer, millor dit, es va enderrocar a l'any 69. Les pintures es van salvar perquè eren bones pintures i eren d'en Mir, i en aquell moment ja començava a tenir un cert valor. El que passa és que les pintures recobrien totes les parets de dos menjadors de la casa. Eren parets de 9 metres de llargada, de 13 metres l'altra, pintures que en vertical medien 6 o 7 metres, i quan la casa es va enderrocar, la família va recollir les pintures, les va fragmentar i les va col·locar en el mercat. Això explica que aquesta pintura no sigui una pintura concebuda com la resta dels paisatges del Mir, amb una unitat visual, sinó que amb la imaginació podeu estendre la vista cap amunt, cap avall, cap als costats, per trobar-ne la continuïtat d'aquesta obra, perquè és un fragment d'una totalitat. No hi ha, doncs, un punt de vista central, no hi ha un punt de referència, hi ha un fragment d'un tot. Les pintures van ser fetes amb la idea de Mallorca, on Mir estava en aquell moment, entre 1899 i 1904, de manera que quan anava i venia, donat que tenia el seu taller a la golfa de la casa de l'oncle i donat que l'oncle pagava la seva estada a Mallorca i comercialitzava els seus quadres, l'oncle li va demanar al Mir que li fes la decoració del menjador. No és l'única decoració del menjador, però és possiblement la més espectacular, o va ser la més espectacular, de manera que els colors de la illa van situar-se en una casa, xalet preciós de l'Eixample de Barcelona, situat al carrer Còrsega Balmes. La casa va merèixer el Premi de l'Ajuntament de Barcelona en 1905, era obra de l'arquitecte Puig i Cadafalch, i era una autèntica joia del modernisme del moment. Per el segon menjador, en Mir va fer, que era més petit, una altra sèrie de pintures més tard, però entre les primeres i les segones hi va haver un fet molt important en la vida del Mir, i és que es va accidentar a Mallorca, va ser retornat a Barcelona amb estat greu i va ser internat, després de la seva curació física, a l'Institut Pere Mata de Reus, on s'hi va estar gairebé 2 anys, i llavors ja no va tornar a Barcelona. D'allà, al Camp de Tarragona, es va situar un poble a 12 quilòmetres, a Espujols. Ella va descobrir un nou paisatge i va canviar l'etapa mallorquina per sempre. Ja no va tornar mai més a Mallorca. Potser sobten aquests colors tan espectaculars, tan potents, perquè no són els habituals d'un paisatge mediterrani. De fet, en aquesta tela no hi ha referències al paisatge, només a la vibració dels colors. I aquesta vibració es produïa a Mallorca quan Mir pintava a dins d'un barranc. Barranc il·luminat indirectament pel sol, la llum reflectia en l'aigua i es projectava sobre les parets. Aquests colors no eren, per dir-ho d'alguna manera, els habituals dels paisatges que el Mir feia, ni que feia ningú, però eren absolutament decoratius, que era l'objectiu que es pretenia amb aquestes pintures. Integrar-se en un conjunt en el qual hi van treballar museistes, guixaires, ebenistes, gent del metall, gent de la vidriera, fins i tot la llar de foc la va fer l'escultor Llimona, o sigui, un conjunt d'artesans absolutament mestres del seu ofici de l'època modernista, per tant, hi encaixaven perfectament bé. Jo no sé si ara ens agradaria viure dintre d'un espai tan ornamentat, de fet no és el moment d'ornaments, ni tenir constantment al davant pintures amb aquests colors tan espectaculars, però cal situar-se en el temps i cal entendre que això responia perfectament tant al gust dels modernistes com als capricis
dels burgesos catalans rics, dels quals el senyor Avelino Trinxet n'era un i molt important, ja que va tenir la fàbrica de teixits més important del moment, establerta a l'Hospitalet des de 1860. O sigui, aquest home, capritxós, ric, va poder pagar-se una casa fantàstica, que avui no hi és, malauradament. El senyor Abelló va comprar aquest fragment també per salvar-lo i conservar-lo, perquè l'obra està completament dispersa. Es va retallar, se'n van fer quadres. Se'n van fer quadres perquè el format de les portes als quals s'adaptava la pintura era ovalat, era amb cercles, ornamental. Per tant, es van haver de quadrar i fins i tot es van firmar.